Doncs molt bon dia a tothom. Gràcies en primer lloc per la invitació, especialment perquè jo no sóc educador social, ni treballador social, ni tan sols pedagog, ni mestre, i per tant que se'm convidi des d'una disciplina distinta, que és la disciplina filosòfica, a reflexionar sobre les finalitats, les funcions, allò que al meu entendre esperem d'un educador social, és un privilegi, és un privilegi, és un repte, perquè tinc la impressió de no parlar a un gremi que conec per dins, conec les seves febleses i també les seves grandeses, sinó des d'algú que ha treballat amb molts educadors socials, que els ha vist intervenir en entorns molt distints, generalment molt vulnerables, i que des de l'admiració, però també des de la voluntat d'aprendre, doncs vaig acceptar aquesta ponència. Llavors, la meva pretensió no pot ser altra que intentar reflexionar sobre les finalitats d'aquesta pràctica professional que, encara que ocupa un lloc minoritari en els àmbits universitaris, el fet és que en els darrers anys ha crescut tant numèricament com per la seva incidència en l'àmbit de la recerca i també en l'àmbit de la implementació social. Això vol dir que parlo des de fora, parlo des de fora, però amb coneixement estret d'haver-ne col·laborat amb molts distints, en ONGs, en l'àmbit universitari, en la recerca i també naturalment en l'àmbit educatiu. El títol vol concentrar la tesi bàsica, que miraré de desenvolupar amb aquest poc temps que tinc. Sé que des de primera hora estan escoltant ponents molt diferents i temàtiques diferents i projectes molt concrets, com aquest que jo he tingut ocasió d'escoltar en particular respecte al Segre, no? Però el títol ho vol condensar tot. Jo crec que la pretensió essencial d'algú que es dedica a una professió com l'educació social es redueix en dues frases, no? Que és acollir les diverses formes de vulnerabilitat humana i potenciar la màxima autonomia dels subjectes que acollim. Jo almenys entenc que aquesta és la pretensió bàsica. Probablement n'hi ha d'altres i probablement després ho podem discutir, però això és el que intentaré delimitar. I a més, penso que és molt específic de l'educació social. Si parlés de l'educació en sentit ampli, potser hagués fet algun matís a aquest títol, però quan parlo de l'educació social entenc que té molt a veure amb acollir la vulnerabilitat i potenciar l'autonomia del subjecte, de l'educant, del destinatari, d'aquell a qui fem la intervenció o fem l'acompanyament. No em referiré a com es fa això, perquè no tinc ni eines ni habilitats de dir com acollim la vulnerabilitat i com potenciem l'autonomia. Per tant, no em referiré al com, a la manera, als projectes, als programes, a les formes per pal·liar la vulnerabilitat, les múltiples formes de vulnerabilitat que hi ha en la societat, i a la vegada per potenciar els graus, els nivells d'autonomia de la persona. No m'hi referiré a les formes. Això no sóc un tècnic, ni de cap manera puc dir com es farà. Però en canvi sí, m'interessa aprofundir en els conceptes. És l'únic que pot fer un filòsof, no? Tractar d'introduir mots i veure la riquesa semàntica que atresoren aquests mots. I verdaderament la paraula autonomia és una paraula riquíssima conceptualment i la paraula vulnerabilitat és riquíssima conceptualment. Totes dues ho són. Jo crec que l'educador social s'afronta a la vulnerabilitat diàriament, quotidianament, vulnerabilitat de l'educant, vulnerabilitat de les famílies, vulnerabilitat dels entorns, vulnerabilitat de les institucions, vulnerabilitat del sistema, constantment estan d'una manera o d'una altra enfrontant-se a la vulnerabilitat i buscant estratègies, programes, mecanismes per mirar de resoldre-la. Encara que sigui provisionalment, encara que sigui aconseguir que sigui menys vulnerable del que era fins ara. Això ho veig amb algunes ONGs que assessoro, no? Especialment en l'àmbit d'infància, puc donar el nom concret, no? Aldeas Infantiles SOS, no? Formo part de la junta directiva, no?
i es tracta d'introduir projectes i programes no amb la pretensió de que ràpidament aconseguirem pal·liar la vulnerabilitat, sinó que com a mínim puguem disminuir, encara que sigui una mica, el grau de vulnerabilitat d'aquest subjecte perquè tingui més autonomia. I el fet que sàpiga llegir i escriure, per exemple, ja el fa menys vulnerable. I el fet que sàpiga conduir un cotxe ja el fa menys vulnerable. I el fet que tingui habilitats de jardineria o habilitats manuals o habilitats de lampisteria ja el fa menys vulnerable en el mercat laboral, no? I per tant més capaç i més apte de situar-se, adaptar-se, en definitiva de desenvolupar una vida amb les màximes garanties de qualitat, no? Vaig per tant al primer mot, que és acollir la vulnerabilitat. Jo crec que si hi ha un tret que caracteritza, i no ho dic per afalagar aquest col·lectiu, que no conec des de dins, reitero, però si hi ha un tret que caracteritza la pràctica de l'educació social, és la voluntat d'inclusió social, no? Aquells que són molt sovint escopits pel sistema, menys tinguts pel sistema, marginals en el sistema, aquells que en diríem que són els sobrans del sistema, no sabem què fer amb ells, no tenim manera de veure com els podem posar dins l'ascensor social perquè l'ascensor pugi, és precisament aquells que l'educació social accepta com a propis, assumeix com a propis. Però jo crec que una característica que seria molt rellevant que mediàticament apareixés, que fos més reconeguda i que la societat en tingués més consciència, és la voluntat d'incloure socialment a tots i a totes. També aquells que qualifiquem d'especials, diferents, estranys, amb algun tipus d'anomalies, discapacitats, disfuncions, no? Podem posar tota mena de paraules aquí, però la pretensió és molt clara: acollir a tots i a totes. També aquells que el sistema té verdaderes dificultats per acollir. També aquells que la societat té verdaderes dificultats per acollir o que senzillament escup. O cau amb la idea no hi ha res a fer, que és una idea pèssima perquè condueix a la paràlisi, no? Jo crec que l'educador social és aquell que davant del no hi ha res a fer para i diu: potser tot està per fer, o potser el que hem fet fins ara ha estat estèril, absurd, ineficaç, ineficient, però això el que ens ha d'obligar és a ser més creatius, més imaginatius, compartir el talent, tractar de veure per què aquestes estratègies han estat tan errònies i quin tipus d'estratègies podem assumir perquè verdaderament puguem integrar-lo, incloure'l en la societat. Jo diria que aquesta és la màxima. Llavors, quan parlem de vulnerabilitat, de què parlem? Anem a la primera paraula, no? Centraré en dues, que és vulnerabilitat i autonomia, no? Bé, la paraula és d'una riquesa enorme. Evoca directament un mot que està en l'imaginari col·lectiu, que és ferida. Vulnus, no té dubte, la traducció és ferida. I vulnerabilitat és la possibilitat de ser ferit. L'educació social no solament tracta amb subjectes vulnerables, sinó amb subjectes vulnerats. Vol dir que han estat ferits. Ferits per causes biogràfiques, ferits per causes econòmiques, ferits per causes socials, ferits per causes econòmiques, per diverses raons. El cas és que molt sovint el destinatari no és un subjecte vulnerable, vulnerables ho som tots, sinó un subjecte que ja ha estat vulnerat, que ja ha estat ferit. I per tant que porta un sediment, que porta una història, que porta una ferida, que requereix d'una cura, que requereix d'una atenció, en el millor dels casos d'una curació, d'una terapèutica. Però vulnerabilitat és un tret que no podem adscriure només a un tipus de persones. El que hi ha són graus de vulnerabilitat. Una persona gran de 90 anys que pateix una demència senil té un grau de vulnerabilitat més elevat respecte a la seva capacitat de cognició que el que ara té un servidor. Però jo puc esdevenir aquella persona amb uns anys, o fins i tot abans d'arribar als 90 anys.
Això vol dir la possibilitat de ser ferit és transversal. Afecta el subjecte que educa, afecta el subjecte que és educat, afecta el sistema, les institucions. No hi ha res que no sigui vulnerable. Les institucions són vulnerables, es trenquen. Els sistemes són vulnerables, es trenquen. La crisi ha fet que moltes organitzacions hagin passat a millor vida. Botigues, microempreses, empreses petites, teixit industrial, teixit econòmic, tants barris, municipis, viles, botigues que havien passat de pares a fills, de nets, d'avis a nets, que han passat a millor vida. Vol dir que aquella organització era vulnerable. Ha vingut un element exogen extraordinàriament nociu que se l'han portat. Vulnerabilitat és transversal. A l'educació social, tal com jo la concebo, quin és el seu focus grup? Especialment els grups vulnerables. Aquells que en la literatura acadèmica es reconeixen com a grups vulnerables. Vol dir, són gradualment més vulnerables que els altres, o més susceptibles de ser ferits. Un nen que està al carrer és més susceptible de ser ferit que un nen que està protegit. Una persona que dorm al carrer és més susceptible que emmalalteixi o que visqui menys anys, i això és empíricament demostrable, que una persona ben alimentada, ben vestida, ben netejada, té més possibilitats de que la seva longevitat sigui més llarga. No? Tant jo crec que el focus grup és grups vulnerables. Això a la vegada és una panoràmica molt ampla, no? Perquè això afecta nens en situació de risc social, això afecta adolescents que estan sota la custòdia de les institucions de la justícia, això afecta dones maltractades, nens i nenes maltractades, 12%, diu avui la portada de La Vanguardia, de maltractament infantil a Europa, trencant tots els tòpics que teníem al cap, sobretot en països suposadament més avançats social, econòmicament i políticament que el nostre, com els països nòrdics, no? Fa pensar, grups vulnerables és tot una panoràmica, no? Però no voldria caure de nou amb la tentació de dir aquí hi ha grups vulnerables i aquí hi ha grups invulnerables. És un error aquesta distinció. La vulnerabilitat és un tret comú per bé que hi ha graus d'intensitat diferent. Doncs bé, l'educació social té especialment cura d'aquells que pateixen una vulnerabilitat més intensa, més forta. Un tipus de vulnerabilitat que requereix una intervenció diferent, un acompanyament diferent, una acció diferent. A l'hora d'identificar les formes de vulnerabilitat, hi ha molts esquemes sobre això. Jo n'identifico quatre fonamentals. Ho he fet en algun text acadèmic i ho he fet també en algun text divulgatiu. No? Hi ha una vulnerabilitat que és la vulnerabilitat d'ordre físic, aquella que té a veure amb una indisposició de la nostra fisiologia i l'anatomia. No? És aquest nen, aquest adolescent, aquest jove, aquest infant, té una físis diferent de la dels altres que el fa més vulnerable en alguns aspectes. No en tots, però en alguns aspectes el fa més vulnerable. Potser en el trasllat, potser en la seva capacitat d'alimentar-se o potser en la seva capacitat de comprendre. Té un grau de vulnerabilitat física que l'indisposa per aprendre una llengua estrangera o per aprendre la taula del set o per memoritzar determinats continguts. No? És un grau de vulnerabilitat que té a veure amb el cos, amb allò físic. Què és una societat decent per mi? El que recull aquest subjecte amb aquesta vulnerabilitat física i tracta de buscar les eines, els instruments, els mecanismes per mirar de que puguem resoldre en el màxim grau aquesta vulnerabilitat. Pot relacionar-se amb l'oïda, amb el tacte, amb l'olfacte, senzillament amb la incapacitat de desplaçar-se, però jo entenc que una societat docent és aquella que posa al servei d'aquest vulnerable mecanismes, estratègies, perquè no ho sigui tant, perquè pugui desenvolupar al màxim la seva vida amb plenitud de facultats. No? Vulnerabilitat física.
Aquesta és una forma, no?, que requereix un abordatge. Mirin, per exemple, com han canviat les institucions, afortunadament, i fins i tot el disseny de moltes ciutats, no? Un pot comparar el mapa de Barcelona avui, 2014, amb el mapa de Barcelona 1984, direm 30 anys enrere, i mirem les barreres arquitectòniques. Voravies, ascensors, passos zebra, hem millorat significativament. Hem millorat significativament. Queda molt per fer, moltíssim, però hem millorat significativament. Vol dir que una persona amb dificultats de mobilitat per raons físiques avui viu en una ciutat que acull més aquesta vulnerabilitat. Mirem els edificis, no només públics, sinó privats. Hi ha hagut un avançament en reconèixer que s'ha de fer el possible per acollir persones amb vulnerabilitat d'ordre físic, des de la ceguesa fins a la incapacitat de moure's amb les pròpies cames, no? Jo crec que això és una societat decent. Jo crec que l'educació social contribueix a això. D'alguna manera contribueix a fer possible que aquest que té aquesta vulnerabilitat en tingui menys o pugui desenvolupar destreses dins d'aquesta vulnerabilitat que té. Hi ha una altra vulnerabilitat que a vegades no la descrivim, que és la que té a veure amb la psique. Vulnerabilitat mental, emocional, memorística, la que té a veure amb les facultats de la ment, no? Facultats de la psique, no? Hi ha persones que es mouen, sí, i que tenen un cos molt fort i molt robust, però en canvi tenen verdaders problemes de comprensió. No entenen, tots els altres nens ho han entès i ell no entén. No entén allò, però en canvi té unes grans destreses manuals, per exemple, o unes grans habilitats o un gran talent per un tipus de treball amb objectes o amb plantes o amb animals, no? Però no entén el teorema de Pitàgores i potser no l'entendrà mai, eh? La vulnerabilitat de vegades és extraordinàriament dura. El sostre és baix i és dur. Hi ha persones amb sostre tou i que es pot elevar cap amunt, però el sostre a vegades és molt dur. Hi ha incapacitat de comprensió. De vegades és la memòria. Torno al cas d'un malalt d'Alzheimer, no? Conec la situació perquè presideixo un comitè d'ètica d'una organització que té molts geriàtrics pel conjunt d'Espanya, no? Sarco Habitae, no? El grup Sarco Habitae, no? Dius, bueno, aquesta persona es mou, es trasllada, però aquesta persona ja no recorda ni el nom de la seva esposa ni dels seus fills, no sap on va néixer. Això és vulnerabilitat de tipus psíquic, que es diu dèficit de memòria, amnèsia, que el fa extraordinàriament vulnerable, perquè qui perd la memòria perd la identitat. Es mira en un mirall, qui sóc jo? Qui hi ha darrere d'aquest cos? On va néixer? On es va formar? Quines escoles va trepitjar? Per tant, hi ha una vulnerabilitat que té a veure amb lo psíquic. De vegades és una i l'altra. De vegades és una i l'altra. No són excloents. El que vol dir més estratègies, més habilitats, més capacitats. Com acollim aquesta vulnerabilitat que, a més de ser física, és psíquica? I de quina manera li podem donar resposta? Integrar-lo de manera incloent en el conjunt social, en el cos social. És un treball artístic aquest, d'artesania, no? Especialment en una societat neodarwinista, ultracompetitiva, especialment una societat que premia el jove, el ràpid, el bonic i el competitiu. I ara amb aquest que és lent, lent en caminar i lent en comprendre, què fem? Quin tipus de bombolla li produïm? Quin tipus d'esfera li produïm que pugui desenvolupar-se humanament? Perquè deixat a la intempèrie és devorat per allò que en diem el neodarwinisme social, o el que un filòsof coreà afincat a Berlín com Han en diu la societat del rendiment. Només comptes si rendeixes. Si no rendeixes, no comptes. Això genera tota forma de neurosis, ansietats, angoixes. Per tant, d'alguna manera, hem de construir hàbitats per persones les dificultats de les quals són molt altes per rendir com les altres. Per això el Han diu: en la societat del rendiment
el que acaba sent idolatrat és la salut, perquè per rendir has d'estar sa. I quan no estàs sa, no rendeixes, i si no rendeixes, ets exclòs. Prohibit estar malalt, u, i prohibit parar-se, perquè qui es para no rendeix. És duríssim l'anàlisi que fa, però d'una transparència extraordinària. Hi ha una tercera forma de vulnerabilitat, que és la social i econòmica. Aquesta jo crec que és molt pròpia del focus grup que treballa un educador social. A vegades hi ha la primera i la segona, també. Però aquesta és especialment pròpia. Acollir persones que pateixen forma de vulnerabilitat social i econòmica. Famílies trencades, a vegades se'n diu desestructurades, entorns econòmicament devastats, marcats per la crisi, i per tant aquell munt de subjectes que es troben en aquests entorns social i econòmics tan desfavorables o tan vulnerables. No? El mes de maig, que era al Brasil, fent unes conferències, quan anava de l'hotel a la universitat, passava cada dia pel costat d'unes faveles. No? Dius, això és un entorn vulnerable, social i econòmicament. Ara, que aquí hi hagi persones físicament molt potents, sí, que aquí hi hagi persones psíquicament molt potents, sí, però en aquest entorn ho tenen molt difícil. Perquè l'entorn és decisiu. L'entorn és decisiu. No es pregunten mai què hagués estat de Mozart si hagués nascut a la perifèria d'una ciutat llatinoamericana i que recollint cartrons, o prostituint-se als 7, 8 o 9 o 10 anys? Algú es pensa que tindríem les bodes de Fígora? Ara, una altra cosa és néixer a Salzburg, tenir un talent musical extraordinari. És diferent, eh? Perquè les pedres toquen música. Si tens aquest talent musical, aquest entorn farà possible que aquest talent aflori, no? Però quant talent femení perdem en entorns socials i econòmics devastats? Quant talent masculí perdem en entorns socials i econòmics devastats, no? Llavors jo crec que en aquest sentit l'educador social és com un petit demiurg platònic, no? Va reconstruir un entorn, perquè sap que si no reconstruïm l'entorn, intervenció sistèmica, no podem fer bé a l'individu. No es tracta només de salvar l'individu, es tracta també de salvar-lo salvant la seva circumstància, no? I aquí em ve a la memòria aquella famosa frase d'Ortega, no? Que sempre se cita la meitat i s'amputa, no? Ortega Gasset, no? Si dèiem castellà, que també el coneixem, no? Jo soy yo en mi circunstancia, no? S'amputa aquí. No, no, no. Jo soy yo en mi circunstancia, si no la salvo a ella, no me salvo jo. Tu vols salvar la circumstància aquest noi? Tu vols salvar aquest noi? Salva la seva circumstància. I això és dificilíssim, però això és una obra d'orfebreria, no? Intentar reconstruir un entorn on pugui tenir possibilitats de reeixir. És diferent néixer en una casa on el teu pare et pega i la teva mare la veus de tant en tant, i quan la veus beguda, que en un entorn on arribes hi ha pare i mare, 6.000 llibres, i t'ajuden a fer els deures. Per talent que tingui el primer, ho té molt difícil. Per talent que tingui el primer. Jo crec que quan parlem de vulnerabilitat social i econòmica, parlem d'una vulnerabilitat, com veieu, que subratllo amb dues línies, no? Vol dir, si no la pal·liem, és molt difícil que aquell talent es desenvolupi. I això molt sovint l'educador social ho constata, ho veu, entra a la favela, entra en les zones vulnerables, però molt sovint experimenta que és una veu que clama en el desert. Allò de Sant Joan Baptista, no? Ego sum vox clamantis in deserto, no? Aquí estic més sol que la una, no? En aquesta situació, ni les administracions, ni les organitzacions privades, ni ningú posa el nas aquí dins, no? Tothom passa de llarg. Hi ha una última forma de vulnerabilitat, i aniré a autonomia, no? Que rarament es descriu, però en molta literatura apareix, que és la vulnerabilitat d'ordre espiritual. Em refereixo a conviccions, valors, creences, no? Hi ha creences que et fan més vulnerables que altres. Una persona creu que no podrà, que és un zero a l'esquerra, i s'ho creu de veritat, el que en diríem té molt poca autoestima, ho té més difícil que un altre que creu que pot. Això és una creença. Avui tenim molts adolescents joves als instituts que creuen que no són res, amb una crisi d'autoestima extraordinària. Jo no puc fer res,
ni me'n sortiré. Ho tenim tan complicat, hi ha tanta foscor. Generació no future, o també se'n diu d'una altra manera, generació YOLO, que ho vaig sentir de Carles Feixa, no? Antropòleg, Universitat de Lleida, no? Molt coneixedor de la joventut. Dic, escolta, Feixa, què és això de generació YOLO? Són les primeres lletres d'una frase americana, no? You only live once, només es viu una vegada. Per tant, gaudeix del que tinguis. No hi ha futur, el futur és negríssim. You only live once. Jo crec que un educador social construeix futurs. I en aquell que no els veu, l'intenta obrir futurs. Tu pots. Compte, no ho pots tot, eh? Però tens habilitats per segons què. Si les treballes, te'n sortiràs. El que passa que en el sistema educatiu formal, molt sovint, ens passa per davant el talent i no el veiem. I allò que examinem del que ens passa per davant és si sap matemàtiques, història, geografia, filosofia i sobretot si sap repetir exactament igual allò que el professor va dir. Bon estudiant. I el fracassat no ho ha fet bé, però en canvi tenia un talent pel dibuix extraordinari. Tenia un talent per les relacions públiques extraordinaris, tenia un talent per l'humor extraordinari, però ningú mai li ho va reconèixer. Podria posar tants exemples? Exemples d'alumnes frustrats a les institucions educatives formals, que després, al cap de 20 anys, llegeixes una contra l'avantguarda i dius, aquest és aquell? Doncs sí, és aquell. És aquell que va per tot el país fent riure a gent perquè té un gran talent humorístic. Però que els professors van dir que no valia res, els tutors van dir que no valia res, els seus pares estan desesperats o van estar desesperats perquè no valia res. I en canvi va ser capaç de descobrir aquest talent i de convertir-lo en professió i de guanyar-se molt dignament la vida, no? Vol dir que es tracta de veure què pot i què no pot i no caure en aquella fàcil tentació pedagògica, ho pot tot, error màxim, o en l'altre, no pot res, error màxim. Generalment caiem en la segona, en aquell que veiem dificultats, però també el pretensiós que cau en la primera. Tu pots tot. No, tot no. Pot més que altres. És més polifacètic. Té més intel·ligències desenvolupades. Digueu amb Howard Gardner, d'acord? Però tot no, eh? Jo no puc tocar com Mozart, ni pintar com Dalí. Ni tan sols fer riure com aquell company que ho suspenia tot. Bé, hi ha d'haver gent que ens ha de fer riure, afortunadament. Hi ha d'haver gent que ens ha de fer pensar. També és afortunat que hi hagi gent així. Però hi ha qui sap fer riure i qui sap fer pensar. Hi ha qui només sap fer riure. El que es tracta és d'ajudar-lo a desenvolupar allò que sap fer o allò que pot fer si se l'educa. Per tant, voluntat espiritual es refereix a creences, conviccions, valors que fan més vulnerable a la persona. N'he posat un exemple. Creure que no sóc res. Però en posaré una altra, a vegades formes de dependència. Un determinat ídol, un determinat líder, que em genera formes de submissió, d'obediència a aquella persona. No? Relacions tribals caracteritzades per allò que Foucault en diria microfísiques del poder, relacions de submissió. No? Dius, és que jo crec que aquest és Déu, o és una divinitat, i em sotmeto. Nego la major, no és Déu, allibera't d'ell. Perquè aquesta relació de submissió et fa mal i no et permet créixer. Això a vegades passa a relacions de gènere, entre adolescents, a instituts. Aquesta noia, si pensés a fons aquesta relació, no seguiria sortint amb aquest noi. Però hi ha tanta dependència, la situa tan bé dins del grup sortir amb aquest noi, que segueix sortint, encara que és tractada com un objecte sexual. Algú li ha d'ensenyar a tallar un vincle que no allibera i no fa créixer. I de vegades l'únic recurs ja és l'educador social. Els pares s'han oblidat, els mestres molt sovint pot ser que no ho vegin o no tinguin temps per fer-ho o no tinguin valor per fer-ho, però molt sovint el que pot ajudar és dir, escolta, estàs veient quin tipus de relacions estàs teixint? Com són de tòxiques? Anem a autonomia. És acollir aquesta vulnerabilitat. Això ja és dificilíssim. Perquè davant de la vulnerabilitat tendim a desplaçar-la a l'altre, no?
allò de l'alumne difícil. T'envio un alumne difícil. Bueno, aquí no el volem, ja en tenim prou amb els que tenim, no? Per tant, el vulnerable d'entrada és mal rebut, perquè vol dir més ajut, més temps, més economia, més recursos humans. I a més, el pronòstic és incert. Allò que en diem a fons perdut. Pot ser que ens en sortim, pot ser que no. Però llavors anem a l'autonomia. Quina és l'altra finalitat? És acollir i potenciar l'autonomia. Anem al mot. Una paraula que s'utilitza molt en català, també en castellà, però que és d'origen anglès, i que jo crec que en català i castellà no l'hauríem d'utilitzar, perquè per altra banda sona molt malament, no? És l'empoderament, no? El terme anglès és empowerment, no? I llavors el que s'utilitza molt és, la finalitat és empoderar una persona, que vol dir donar-li poders, donar-li capacitats, perquè desenvolupi unes funcions que pot fer, però que no sap que pot fer. Vostè pot cuinar, però ara no ho sap que pot cuinar, però li faré veure que pot cuinar. Vostè pot conduir, però ara creu que no pot. Vostè pot parlar anglès. Impossible, no puc això. Vol dir capacitar, vol dir facultar, donar poder. Clar, nosaltres ho traduïm directament, empoderar. Queda un pèl estrany. Qui hi hagués Pompeu Fabra potser es tornaria a morir de cop, no? Com utilitzem habitualment això d'empoderar, no? Facultar, capacitar. La llengua jo crec que s'ha de ser el més curós possible, no? Especialment si és una llengua també vulnerable i fràgil, no? Utilitzem-la amb la màxima cura, no? Però jo crec que què és potenciar l'autonomia? És desenvolupar les capacitats d'una persona. Hi ha unes capacitats latents. Aristòtil en diria unes potències, unes capacitats. Vostè té capacitat per ser un bon manobre, té capacitat per cuinar bé, té capacitat per pensar, té capacitat per escriure, però necessita una paideia, una educació. Vol dir que d'entrada aquestes capacitats s'han d'actualitzar. Llavors, clar, quan parlem d'autonomia, parlem també de diferents tipus. Què vol dir potenciar l'autonomia? Vol dir desenvolupar-les al màxim grau. Això, naturalment, demana una intervenció sempre personalitzada, perquè les capacitats que té un no les té l'altre. Això ho sap molt bé una mestra quan veu els nois a l'aula, no? Però ho sap molt bé també un educador social que està al carrer o que ajuda persones amb una ONG o acull nens que no estan en la institució reglada, no? Dius, aquí hi ha capacitats diferents. Ho detectes, musicals, lingüístiques, matemàtiques, lògiques, capacitats diferents. Molt bé. Què consisteix potenciar l'autonomia? Estirar al màxim el conjunt de capacitats. Uns arribaran a 5, altres arribaran a 10. Però no es pot negar a ningú l'educació d'aquestes capacitats. Això és incloure. Excloure és només agafem aquest target, la resta ens n'oblidem. Això és excloure. No, no, tots han de tenir possibilitats de ser acollits i en tots potenciarem l'autonomia. El que passa que hi haurà graus diferents. Hi haurà nens que no els hem de tenir asseguts aquí si ja poden derivar i integrar. Estem malbaratant el temps i el talent. Hi ha nens que per raons familiars ja tenen un aprenentatge de l'anglès extraordinari, perquè la seva mare, per exemple, és de parla anglesa, no? El tindrem una aula amb el Tubi? Però què vol dir dilapidar el temps així? Que noi el que ha d'estar llegint són els sonets de Shakespeare, ja. I no està en una aula amb el Tubi. Ara n'hi ha una altra, que amb prou feines, a casa seva es parla una llengua, que és el català, i s'utilitzen 300 paraules. I l'anglès és ciència-ficció. Aquest s'ha de començar pel Tubi. I això vol dir personalització de la pràctica educativa. I això vol dir acollir la vulnerabilitat en cada lloc on està un. Amb un he de baixar el pou molt avall i amb l'altre me'l trobo que està al meu nivell. Esperaré que es quedi al meu nivell, no, que sigui molt millor que jo amb això. La finalitat d'un mestre no és que el deixeble sigui com ell, és que sigui molt millor. Els mestres es valoren pels deixebles. Dius, home, aquest mestre té deixebles molt grans, clar, perquè no els hi ha tallat el cap quan eren superior a ell, els ha fet créixer. L'altre el que té és por i acomplexament.
i per tant quan veu que creix molt li talla el cap, sota meu sobretot, no? Però un bon mestre el que vol és que creixi el deixeble. Si en sap més de fer humor que jo, molt millor. Si pensa millor que jo, molt millor. Si sap fer equacions que jo mai vaig poder fer, molt millor. Fantàstic, he fet bé de mestre, no? Quines són les grans formes? Doncs, al meu entendre, també són quatre. Hem de potenciar la màxima autonomia física amb els instruments que tinguem. Jo crec que aquí, afortunadament, hem millorat significativament. Pensem en les pròtesis i en tota l'evolució que ha fet l'enginyeria de les pròtesis, no? Braços, cames, impressionant, no? Des del punt de vista de com podem posar un artefacte estrany en un cos de tal manera que aquest cos el pugui, doncs, integrar i assumir amb la màxima normalitat. Només cal anar no 100 anys, 50 anys enrere i el desfasament és enorme. També és l'autonomia mental i emocional. Que pensin per ells mateixos. Això és bàsic, no? Que tinguin vida pròpia a nivell de ment, de pensament, no? Pensi per vostè mateix, no? No sigui la prolongació del seu pare, no sigui la prolongació del líder del grup, no sigui la prolongació d'un tertulià, no sigui la prolongació del papa. Pensi per vostè mateix. Això és potenciar l'autonomia mental. Falta de quina manera? Vol dir potenciar la capacitat de pensar per un mateix. Autonomia emocional, trencar la dependència emocional. Hi ha moltes persones, adolescents, joves, també adultes, dependents emocionalment. És que sense aquella persona, si no diu aquella persona alguna cosa, si no la veig, dependències emocionals, no? Mirada que siguin autònoms emocionalment. I aquí encara hi ha un altre element dins de lo mental, que és autònoms des del punt de vista moral, que pensin, valorin i actuin conforme als seus propis valors. No valors impostats des de fora, no valors que són imposats coercitivament des de fora, no? Nosaltres ho veiem especialment en els adolescents i els joves, no? El fenomen grupal. On vas? On van els altres? Què consumeixo? Què consumeixen els altres? Com passen el divendres a la nit? I com el passaré jo? Quan comencen a tenir relacions sexuals completes? Hi ha un efecte de mimetisme grupal espantós. Espantós, terrible. També en els adults, però en els adolescents i els joves és espantós. Si un és capaç de pensar per ell mateix i dir, a veure, em convé? Em convé anar d'una a l'altra, d'un bar a l'altre, fins a acabar amb un coma etílic davant del Clínic? A les 3 de la matinada, em convé? O no em convé? Doncs la possibilitat de parar-se i pensar aquelles pràctiques, no? Què porta? Molt sovint la voluntat de ser acceptat al grup, de no ser marginat, o fins i tot encara de ser notori en el grup, ser algú, em porta la transgressió. Perquè avui la gran manera de ser notori en el grup és la transgressió. El que fa allò que trenca la normalitat. Sobretot si la trenca i genera el reconeixement dels altres. Tu sí que has fet el que calia fer, no? Com que volem ser com el líder, transgredim. Jo crec que l'autonomia mental, emocional i moral és fonamental educar-la. Si no, tenim persones que encara que tinguin autonomia física segueixen allò que Nietzsche en deia l'instint del ramat. On va l'ovella, on va el ramat. Perquè s'està calent dins el ramat. I quan va per fora, té fred. Tant l'instint del ramat. Nietzsche és duríssim amb aquesta imatge evangèlica, no? L'instint del ramat. Fes autonomia social i econòmica, dificilíssima. Ho veiem de quina manera, especialment al nostre país. Com es retarden els processos d'emancipació social i econòmica, no? Ho veig especialment en l'àmbit universitari, no? Jo crec que una de les finalitats de la pràctica educativa és ajudar-lo a que pugui generar els instruments per viure. Encara que sigui austera i sòbriament, però per viure. Que no depengui crònicament d'algú. És brutal la dependència crònica a nivell social i econòmic que hi ha.
Això explica per què el valor família és el número 1 reiteradament, en els països mediterranis especialment. Llegeixin Javier Elzo o Carles Feixa, no? Per què valoren tant la família? No era un valor tradicional? Sí, però és que és l'esfera de protecció, que si s'obre, caic directament al buit. I això ho sap molt bé l'educador social quan l'esfera es trenca o s'obre, que allò hi queda al buit, a la intempèrie. I si molts no hi queden, és perquè l'esfera és protectora. Hi ha moltes formes de solidaritat intrafamiliar per dir aquí estàs a recer. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 anys. Aquí estàs a recer. El món és molt fred. Clar, en països on l'estructura familiar no és tan protectora o tan a recer, o hi ha processos d'emancipació anterior, o senzillament es passa molt fred. Perquè el cas és que a casa et diuen aire. Aire, i on vas? Jo els hi vaig fer aquesta hipòtesi als meus alumnes de quart de la facultat. Van quedar esgarrifats, no? Dic, escolteu, hipòtesi. Avui és dilluns, oi? Quan arribeu aquest vespre a casa, els vostres pares, teniu 21 anys, no està malament, eh? Fins a 21 anys a recer, no està malament. Però els vostres pares us diuen, nois, s'us ha acabat la bicoca. Maleta i aire. Demà maleta i aire. No et cobro res, eh? Has estat 21 anys aquí, pensió completa. No et cobro res. Però demà al matí, aire. No hi ha factura. Més gratuïtat impossible, però ja està bé, 21 anys. Tots amb cara de pànic. Dic, a veure, què faríeu? La crem de la crem, el talent desenvolupat des de P3 a quart d'universitat, aquí, escalfant cadires. Què faríeu? Tothom callat. Dic, a veure, allà sempre hi ha un que aixeca la mà, no? Allò de Ball Inclán, cráneo privilegiado, no? A veure, què faries, no? Diu, home, jo aniria a casa d'un amic. No, també li han dit el mateix. També li han dit el mateix. A l'amic també està al carrer amb la maleta. Bueno, doncs què faries? Una altra aixeca. Jo sé d'un alberg de Sant Joan de Déu. Bueno, dona'ns l'adreça, no? Perquè on anirem a dormir? On anirem a dormir? Jo sé d'un convent que donen un entrepà a les 11. Almenys ja menjarem i dormim uns dies. És tal la vulnerabilitat, tal, tan immensa, que dius, bueno, quin tipus de subjectes creem, no? 21 anys, però podria fer la pregunta als 25, en molts casos. O als 30, fins i tot. Això és vulnerabilitat social i econòmica, no? I jo crec que potenciar l'autonomia és donar elements, eines, per que aquest procés d'emancipació pugui tenir lloc d'una manera no traumàtica i d'una manera més d'hora que en la majoria de països mediterranis, especialment Itàlia, França, Itàlia, Espanya i especialment Grècia i Portugal, que són molt lents els processos d'emancipació. I finalment l'autonomia d'ordre espiritual, no? Jo crec que potenciar aquesta autonomia és bàsica, que vol dir reflexiona sobre les teves creences. Per què creus el que creus? Per què creus que no vals res? Per què creus que el teu company és Déu? Per què creus que el teu pare espera això de tu? Com es fonamenta aquesta creença? És limitadora o és alliberadora? Valora-ho. Però això és ajudar l'altre a ser autònom, també en aquesta dimensió. Quins valors articulen la teva vida? No en soc conscient, anem-los a explorar. Perquè potser són valors que t'estan destruint, no? En canvi, potser hi ha altres valors que la podrien regular d'una altra manera i canviaries. Concloc. Jo crec que s'ha d'evitar, per aconseguir això, acabo ja, acollir la vulnerabilitat i potenciar l'autonomia, s'ha d'evitar dos extrems, allò de la virtut del punt mig d'Aristòtil, no? Hi ha dos extrems. Un és el paternalisme. N'hi ha molt. Què vol dir? No reconèixer l'autonomia de l'altre quan la té. I, per tant, tractar-lo com un menor, com un infants, no? Com un nen, protegint-lo. Això retarda el procés de potenciar l'autonomia. Per tant, molts cops els principals responsables de no potenciar l'autonomia són els pares. La por que li passi alguna cosa, la por que caigui, que no hem caigut tots. La por que fracassi, que no forma part del fracàs del procés de creixement. La por a aquest tipus de trencaments genera una protecció que a vegades s'allarga molt indefinidament. No són els subjectes que acullen.
aquests a vegades pateixen l'altre extrem. Però d'una banda hi ha el paternalisme, que limita els processos d'adquisició de l'autonomia. De quina manera? Universitaris amb postgrau que no saben fer-se un ou ferrat, planxar o senzillament posar la roba a rentar, no? Sempre els ho han fet. Per tant, aquestes habilitats han quedat atrofiades, perquè només s'activen quan et trobes en la situació que les has d'activar. Si m'ho fan, per què ho he de fer? Per tant, el paternalisme porta l'atròfia de les capacitats. Però l'altre extrem, i concloc, és l'altre, l'autonomisme, que aquest és l'altre drama. Donar al nen o a l'infant unes capacitats que encara no té. I això és el que en diem ja els nens, doncs, envellits, o els nens que dius, aquest nen no hauria d'estar ara treballant 12 hores per portar cartons a casa i que li doni un euro al seu pare. Això no hauria de fer aquest nen. Se li fa fer un tipus de funcions que no li corresponen pel seu moment evolutiu. O se li dona un tipus de llibertats que no corresponen pel seu grau de maduresa. És la deixadesa, deixa fer. I aquest deixar fer porta que aquell nen molts cops es trenqui. No té la maduresa, la capacitat, la robustesa per afrontar allò. De vegades, curiosament, creix a tal velocitat que és un nen i té pell de nen, però és un vell xaruc, n'ha vist de tots colors ja. I en la seva mirada el que hi ha és un vell i no un nen, perquè l'han fet créixer a la velocitat de la llum. No li han deixat ser nen. Això és el que el Postman en diu, interessant, la infància o la innocència segrestada. No? Hi ha nens que no se'ls deixa ser innocents. Per què? Perquè se'ls posa directe al camp de batalla i se'ls fa fer un tipus de desenvolupament que no els correspon per la seva edat. Això és deixadesa dels adults. L'altre extrem és sobreprotecció. En els dos casos hi ha dèficit educatiu. Així és com ho veig, agraeixo infinitament l'atenció. Moltes gràcies. Des d'aquestes reflexions que ens has fet, que de bon segur han generat algunes qüestions, i bueno, s'obre un torn de preguntes o comentaris per a aquells que ho vulguin fer. Hi ha algú que vulgui preguntar alguna cosa? Bé, doncs començaré jo. A mi m'ha agradat especialment, després de veure la primera part d'aquesta jornada en què s'han vist les habilitats més doncs, de tipus això, d'habilitats més de com fer una professió, del com, de la metodologia, que hem pogut, amb les teves reflexions, entrar una mica en el per què un és educador social, el per què d'aquesta professió. I m'ha agradat especialment que anomenessis la decència, perquè realment crec que una societat desenvolupada i una societat que puguem dir avançada ha de tenir especial cura d'aquesta vulnerabilitat dels que estan doncs, a dintre o fora del sistema, no? Doncs, acollir-los. I bé, jo només doncs, això, agrair-te doncs, que ens hagis permès entrar una mica més en les qüestions del per què uns determinades persones i professions doncs, es dediquen a aquests col·lectius més vulnerables. Sí, només per subratllar, agraeixo el teu comentari. El concepte aquest de decència el desenvolupen molts pensadors actuals, no? Diu una societat decent és la que no humilia els ciutadans que tenen unes característiques distintes dels altres, no? No humilia, no? Però això és una primera base, no? Jo crec que hem d'anar més, no? Jo crec que una societat decent és la que acull a tots i potencia al màxim la seva autonomia, no? Jo crec que això és una societat decent. Ara això val diners, és a dir, això no surt de l'aire del cel, és a dir, acollir a tots i potenciar la seva autonomia val diners, sí, val diners, hi han d'haver institucions, hi han d'haver professionals, hi han d'haver programes, hi han d'haver estratègies, hi han d'haver bastants professionals per un subjecte perquè requereix un tipus de cura i d'atenció distinta d'un altre, no? I jo crec que això és importantíssim que socialment se'n prengui consciència, no? De que això val diners, això
demana professionals competents. I això especialment en un entorn, com deia, molt competitiu, no? On ja és prou difícil situar-se estant en plenitud de facultats i amb un marc que no sigui vulnerable. Ara imagina't amb dificultats de l'ordre que siguin i a més en un marc social i econòmic vulnerable, no? Esclar, aquí és demanar-li el salt mortal, no? És demanar-li a algú una heroïcitat, no? Com ho pot aconseguir això? Si té un entorn, si hi ha professionals que en tenen cura, que en vetllen, que creen una xarxa de complicitats amb aquest subjecte i li diuen: no estàs sol, és que ningú creu en mi, hi ha qui creu en tu. El meu pare no creu en mi, la meva mare no creu en mi, el meu oncle fa temps que es va cansar, els meus amics no creuen en mi. És importantíssim que algú li digui: hi ha qui creu en tu. Però si no, és molt difícil que surti d'aquest forat, eh? I d'aquest clot. De vegades fins i tot creient-hi. Jo ho veig en molts adolescents i joves que tenim allà, aldees infantiles SOS, no? Que dius: a veure, d'aquests, què acabarà passant? Doncs un cada X arriba a la universitat, no? Molts d'altres fan un grau de formació professional, mig, altre superior, no? Bé, fantàstic, no? Altres abandonen estudis, no? Llavors hi ha altres alternatives, com s'ha posat de manifest aquí, no? Però en qualsevol cas, no deixar rutes perdudes. Si deixes aquesta ruta, hi ha altres camins. L'arbre té altres branques. No tots hem d'anar per la mateixa. Hi ha altres branques i no hem d'estigmatitzar les altres. Aquest és el camí pels rucs. Compte, aquest és el camí per uns, però hi ha altres branques. I una societat decent és la que ofereix branques. Això no és un xiprer, això és un roure, que hi ha branques diferents. Per aquesta no t'ha anat bé, torna al tronc, anem a provar aquella. Jo crec que això és una societat decent. Bé, si no hi ha més paraula... Ah, perdó. Hola, buenos días. Mi pregunta es, partiendo de que las vulnerabilidades van a existir, ¿no? ¿Qué piensa usted sobre el difícil equilibrio entre esos agentes que atienden a esas vulnerabilidades y su profesionalización? En tanto que la profesionalización en sí puede ser también un elemento de vulnerabilidad de esos agentes, ¿no? Gracias por la pregunta, porque además he hablado mucho de la vulnerabilidad del destinatario, pero no de la gente que interviene, ¿no? Y el educador social, como la enfermera, como el maestro, como el médico, como gran parte de las profesiones de ayuda, también es vulnerable y se rompe y se frustra. Y a veces experimenta impotencia, desesperación. ¿Pero en qué berenjenal me he metido, no? Hablando con algunos, ¿no? Decir: bueno, pero es que realmente esto me supera, ¿no? Es David contra Goliat, ¿no? Decir: bueno, David ganó, pero lo tenía muy mal para ganar, ¿no? Porque Goliat era un monstruo, ¿no? Entonces, hay que centrar también la atención en el educador, ¿no? La profesionalidad. Hay muchas maneras de entenderla, ¿eh? A veces la entendemos como una práctica que es neutra emocionalmente, el sujeto que actúa y cumple protocolos, que se ve lo más mínimo afectado por el drama de esa casa, de esa familia, de esos padres, de ese barrio, ¿no? Esto es un modelo. Yo creo que este modelo no es el más adecuado, pero lo entiendo como mecanismo de defensa. Bueno, yo tengo que vivir y tengo que llegar a mi casa y poder besar a mis hijos y insonorizarme de los dramas que manejo diariamente. Barra también vale también para un trabajador social y personas que están en contextos de extrema o muy grave vulnerabilidad, ¿no? Yo creo que es importante la distancia crítica. Yo creo que tiene que haber profesionalidad, pero esta profesionalidad no tiene que derivar en una especie de neutralismo emocional, ¿no? Es decir, bueno, tampoco en lo otro, ¿no? Que es esa proximidad tan cercana, ¿no? Que al final quedas profundamente afectado, alterado, intoxicado por el drama que gestionas, ¿no? Es lo que en alguna literatura crítica de las profesiones de ayuda, esto que denominan las helping professions, denominan la distancia crítica. Cerca y lejos a la vez.
cerca, hay que empatizar, hay que establecer vínculos, hay que mostrar una interlocución horizontal, pero a la vez capacidad de tomar distancia. Dificilísimo. Yo esto lo denomino una obra de artesanía. ¿Sabéis qué autor lo ejemplifica mucho con una pequeña parábola? Es Arthur Schopenhauer. Tiene un texto que para mí inspira la práctica de muchas profesiones de ayuda. Noche de invierno, frío, dos erizos tienen frío, se acercan, pero se acercan tanto que se clavan las púas, ¿no? Clávanlas. Y sangran, se vuelven a separar, pero vuelven a tener frío. Se vuelven a acercar y se vuelven a pinchar, pero ya menos, y se separan. Hasta que encuentran esa distancia crítica, en la que no tenemos frío, porque no estamos tan lejos, pero no estamos pinchándonos. Es la distancia crítica. No te muevas cuando has llegado aquí. Esto también vale para la relación de pareja. Bé, si hi ha alguna altra persona que vulgui preguntar alguna cosa, si no, bé, agrair sincerament la presència aquí i tot el que ens has fet pensar. I ara donem pas al Javier González, que és el cap de servei de centres, que farà la cloenda. Gràcies. Gràcies.